anys i cada any que estava era millor perquè anava evolucionant i amb els meus amics ja tenia la meva pinya feta i cada any era encara millor del que ja havia passat. Ens ho passàvem molt bé i apreníem molt, però sempre estàvem tots junts i mai havia problemes ni res. Oi, doncs tinc molts records. Recordo sobretot el Halloween, el Nadal, les festes i sobretot el viatge de fi de curs, que va ser molt divertit, que vaig fer molts amics que inclús estant tot el dia aquí amb la mateixa gent no havia conegut a ningú tant com en el viatge de fi de curs. Jo crec que acabes unint-te molt a la gent. Recordo el Carnestoltes, que tothom feia la seva disfressa i estava expectant a que tots els altres cursos veiessin quina disfressa havíem fet i estàvem tots volent veure els altres cursos i era molt divertit. Estava molt bé, s'ho passàvem bé. Doncs que una vegada que he sortit de l'institut, de l'escola, m'he adonat que soc més autònoma i que gràcies a l'ajut de tots els professors que sempre t'ajuden, però també a que tu sàpigues valdre per tu mateix i que una vegada arribis fora de l'escola sense que ningú et digui el que has de fer tota l'estona ni res, puguis fer el mateix o amb més qualitat el que fas o saber més el que fas amb més pensament. Doncs m'ha ensenyat moltes coses, sobretot a ser constant amb la feina, a ser responsable i també a superar-me a mi mateixa. O sigui, jo vaig notar un gran canvi mentre pujava cada cicle i notava sobretot el poder notar que ostres, m'estava fent gran. Dintre de tot això anava creixent. He après a organitzar-me, a ser constant, sobretot el pas de sisè a primer d'ESO no el vaig notar tant perquè ens van insistir molt en aprendre a estudiar, a aprendre a fer coses que a l'ESO haguéssim notat molt si no aquests coneixements no haguéssim tingut, potser. Doncs me'n recordo que cada any ens agradava molt quan arribava la setmana de Carnestoltes perquè cada dia havíem de fer una cosa diferent, havíem de portar alguna cosa i si no portaves alguna cosa venia un grup d'alumnes que estàvem disfressats i si no portaves et pintaven la cara i es posaven a cantar amb les panderetes i feia molta gràcia sempre cada any. Me'n recordo un cop una cançó que vam fer al Nadal que va ser molt divertit, que totes les noies estàvem com barallant-nos per poder ser les protagonistes i després va arribar la profe i ens va posar totes a la primera fila cantant i va ser molt divertit, com ningú no se sabia la cançó, tot i havent estat allà tots practicant i després els nois eren els que realment, que no havien fet res, van ser els que realment van aconseguir treure la cançó endavant. Va ser molt divertit, ho vaig passar molt bé. Un tema que vam fer de jocs adaptats, que van estar molt bé, ens va posar-nos en la pell de la gent que té discapacitats i vam fins i tot fer bàsquet amb cadira de rodes, va ser molt divertit i amb els jocs i això, d'una manera divertida, vam aprendre a ficar-nos a la pell d'altres persones, a ser empàtics i això crec que és un valor molt important. Els fills? Doncs molt bé, mira, un ajut per a desenvolupar-se com a persones, inclús estimular el desig d'aprendre, sentir-se valorat i sobretot a ser molt feliços. M'agrada molt l'escola. M'agrada molt que els nens aprenen i gaudeixen no només de continguts curriculars i de coneixement, sinó també de valors. Els nens surten molt contents cada dia. M'agrada molt també la implicació del professorat. En aquesta escola hi ha un equip de professors magnífics, humans, amb una vocació extraordinària. Què més m'agrada? Doncs també m'agrada l'amplitud horària de l'escola a través dels diferents serveis que ofereix. I m'agrada moltíssim que a partir de P3 n'hi hagi piscina i anglès.